Hola, nois i noies, com esteu? Espero que estigueu bé. Jo estic tenint una crisi d'identitat. I estic tenint una crisi d'identitat sobretot a nivell estètic. La veritat és que per la resta vaig bastant tranquil·la, però és veritat que a nivell estètic pues estic tenint una crisi. No sé què m'agrada, no sé com em vull vestir, m'agrada tot, no m'agrada res. I és molt important, és que et semblarà que és superficial aquesta temàtica, però és que realment és molt important decidir com ens presentem al món, no? L'estètica és una cosa importantíssima, és la nostra portada, i tothom sap que sí que jutgem els llibres per la portada. Aleshores, a mi m'importa molt, sempre he tingut bastant clar, sempre he mogut bastant intuïtivament i he anat tirant cap on més m'agradava o cap on menys, i he estat bastant còmode amb com em vestia i he tingut moments de tot, però ara ha passat alguna cosa. O sigui, no em ve de gust vestir-me, no em fa il·lusió res, porto molts dies, setmanes, amb la frase aquella de no tinc roba, quan en realitat tens l'armari ple de roba, no? Llavors, no sé què he de fer exactament, però el que tinc clar que vull fer amb vosaltres és entrar a Pinterest i anar comentant. Per començar m'està passant una cosa que mai m'havia passat, o sigui, jo crec que el problema és que jo no tinc un estil definit, no? I a mi m'agrada molt el rotllo Marta Ferrusola, és a dir, iaia, coses de iaia, bolsos de iaia, sabates com així com de senyora, etc. El rotllo senyora m'agrada molt, però també m'agrada molt el rotllo de nena rara del col·le, en plan animada, plats bruts, el rotllo aquest que a vegades porta la Bella Hadid, etc. Com de moderneta, tal. Jo de vegades també sóc molt bàsica i m'agrada posar-me una roba de nena bàsica del Bershka. No sé, noies, llavors tinc... També m'agrada molt ser la nena cookie de vestits de flors, és que no ho sé, m'agrada una mica tot. Llavors, no sé si hauríem de definir-ho. Aquí estic a tots els meus pins de Pinterest, veureu que hi ha ungles i coses també, però bueno, jo vull parlar de roba. Per exemple, un look com aquest a mi m'encanta. Últimament estic bastant obsessionada amb la Gwyneth Paltrow durant els 90, o sigui, tota aquesta estètica a mi m'està flipant bastant, aquest rotllet. Llavors, l'únic que passa amb aquest rotllet és que és molt fosc. I jo sóc una tia que no sóc fosca. Llavors, em genera... O sigui, és que la meva personalitat, i això des de sempre ha estat incanviable, va lligada més o menys amb els colors, amb jugar amb els colors, amb que hi hagi colors vius. I de cop i volta posar-me un look així, a mi em xocaria molt, no sé. També m'agrada això, és que veure això m'encanta, però és tot molt monocromàtic, té molt poc joc de colors, no acaba de fer gaire el pes. Més coses que m'agraden. De cop a mi això m'agrada, però és que clar, això és molt diferent realment al que ara comentàvem de la Kate Moss als 90, no? També m'encanta de cop aquest look així més com de tia xula moderneta, una cosa més tipus això és algo que jo literalment podria portar cada dia de la meva vida. Tinc un jersei realment molt semblant i me'l poso moltes vegades amb faldilles també estampades. Això m'encanta, m'obsessiona. M'agrada molt com els jocs amb els colls, en plan que hi hagi com, doncs per exemple, una camisa i a sobre o encara una cosa i després un jersei, saps? I que es notin tots els colls. A mi això m'agrada. Després, clar, hi ha tot el tema de la Matilda de Gerf, no? Aquest rotllo més així com més sobri, més, com més nòrdic. Però tampoc, o sigui, també combina colors i coses, saps? Que això també m'agrada molt últimament. No sé, és que mira com m'agrada aquest look. El que passa que, clar, jo tinc massa pit per fer aquest tipus de coses, però tot això m'encanta. Llavors, el que tampoc vull és com acabar fent el que faig sempre, que seria doncs, vestir-me així o posar-me, per exemple, també seria molt propi de mi aquest jersei. Però clar, això és el de sempre, això m'avorreix, jo vull sorprendre. Jo si em vesteixo així ja no sorprenc a ningú, saps? I vull ser aquesta persona, vull ser aquest madness, però també vull ser la noia que va cuquíssima, que es presenta tota de negra, amb uns botins negres, i que va super elegant. Vale, parlem d'aquestes jaquetes. Aquestes jaquetes m'obsessionen a un nivell que no puc explicar. O sigui, les trobo increïbles. Costen 1.000 euros, vale? Òbviament no me la compraré. N'hi ha com de molta mena, però totes aquestes jaquetes així com pintades m'estan obsessionant completament. Després, de tallets així com de senyora, en plan de cop i volta una camisa i el coll així decorat, em flipa. Bolsos així també m'agrada molt perquè crec que és la barreja entre com el rotllo sobri que jo vull trobar ara, però combinat amb una mica de gràcia, una mica d'estampadet, perquè jo el que tampoc faré és com fotre'm un bolso tot negre. Estic temptada a portar un bolso negre tipus de la reina d'Anglaterra, saps que portaré sempre aquell, però clar, llavors això a mi m'encanta, perquè és com una mica més elegant del que porto ara, però segueix tenint com el rotllo de les flors, el rotllo de com una mica princesa Fairoag, no? Que a mi això ja sabeu que m'encanta, m'encanta aquest rotllo així com brodat. Això brodadet així com de bebè m'encanta. Bolsos, bueno, és que per exemple a mi això m'encanta, però clar, és que és un altre cop
una cosa super previsible que em podria fer la meva mare. Llavors ara m'he comprat un bolso similar a aquest, en blanc com petit, de xarol, vermell fosc, com una mica de senyora, que va zero amb el que jo normalment faria, però que crec que mola i que crec que pot començar com a trencar una mica més, o sigui, com a entrar més peces diferents que trenquin amb el que normalment porto, no?, en el meu estil. Però sí, els meus preferits són de nena cookie, que és el que jo sóc. Però em fa por com seguir creixent i seguir anar vestida així perquè em sembla com de pallasseta, saps? Que jo sé que no, però no sé. No sé, noies, no és fàcil. Llavors, per exemple, els meus preferits de Vinted també els ensenyaré perquè entengueu el madness que jo estic patint i em pugueu donar consells sobre com orientar-me en tot això, d'acord? ¿Vale? Coses que a mi m'agrada, un bolso així, senzillet, sobri, net, però de cop i volta, clar, jo també poso de preferit això. M'encanta, m'encanta, una samarreteta amb brillantets, amb un bolso blue marine amb brillantets també. De cop aquí em vaig obsessionar completament amb el bolso de xarol, però de cop, per exemple, les faldilles de tennis, així, rotllo de cute, tal, m'encanta. Té aquest avi amb bailola, per exemple, em flipa, però és com un altre cop una cosa molt previsible, saps? El de sempre, li vaig fer una oferta. Li vaig dir 45 euros, no, 30. Em diré que no, però jo sempre poso que sí, ofertes a veure si cola. És com una baralla constant de mi mateixa entre voler ser sexy, cookie, elegant, divertida, és com que ho vull ser tot i tot no es pot. I he de poder conviure, com he fet sempre, amb diferents estils, saps? Però últimament m'està com costant moltíssim, en plan, sento que he d'escollir un i si no, no estic com tranquil·la. I a més és que el que em passa és que en realitat és com que tinc moltes ganes d'anar com molt elegant i molt sòbria, però clar, al mateix temps surt en mi la meva personalitat de voler-ho tenir tot rosa i em costa molt reprimir-la. I no sé si hauria de reprimir-la. En fi, no sé, nois i noies, això és un vídeo molt absurd, molt curtet, només per explicar-vos això, ensenyar-vos les meves inspiraçaos de coses que tinc ganes de comprar o coses que tinc ganes de ser. No sé, no sé, noies, ho vull ser tot i no vull ser res. I el més important d'això és que l'estètica és el de menys, però és el més important alhora, saps? Perquè és el que ens explica. Llavors, crec que aquesta crisi d'estètica que estic tenint en el fons també significa una crisi de personalitat meva més fonda, saps? Perquè no m'havia passat mai a mi tenir tantes ganes d'anar cada dia amb uns texans i amb una samarreta de color blanc. A mi això no m'havia passat a la vida. I ara les ganes que tinc jo d'anar amb uns mocassins, uns texans i una samarreta blanca és que cada dia em vull vestir així, saps? I al mateix temps em miro i m'avorreixo i tinc ganes com d'experimentar més i trencar i fer una cosa més guai, més tal. Però dic, no, és que vull ser així, vull anar així, avorridíssima. No sé, noies, no sé. Em fa un mal de cap horrorós. A poc a poc ho anirem trobant. De moment res del que em poso em fa il·lusió, em vesteixo per pura pràctica. També suposo que estic una mica col·lapsada de l'estiu i ja està, en plan, tinc ganes de canvi d'estació, de poder canviar de looks, poder portar peces noves, incorporar pantalons llargs, faldilles llargues, botes, etc. I suposo que tot serà més divertit. En fi, nois, no sé, que vagi molt bé, moltes gràcies per mirar-me un dia més.